Avui vespre, des de l'Auditorium de Palma... Uep, què és això? Llàgrima de sang, el desenllaç. Això mereix una celebració. Una gran gala on assistiran els protagonistes de la teva sèrie favorita. Amb ells veurem el darrer capítol de la temporada i, a més, es lliuraran els premis als actors més votats. Llàgrima de sang, el desenllaç. Avui vespre, a IB3.